Hola, el meu nom és Jane Goodall. Vaig néixer el 3 d'abril de 1934 a la ciutat de Londres. Estic interessada als animals, des de la meva joventut, i especialment als ximpanzés. Els meus estudis sobre aquests primats és de caràcter científic, amb una clara intenció educativa centrada en la conservació i protecció de la vida salvatge. Gràcies a la meva tenacitat vaig aconseguir que el govern de Tanzània modifiqués l'estatus reserva de caça de Gombe. Quan vaig acompanyar l'antropòleg Louise Leakey com a secretària el 1954 en un viatge a Kenya, el juliol de 1960 inicia l'associació Leakey a l'estudi del ximpanzé. Això és el Parc Nacional de Gombe Stream. Princess d'Estudis a la investigació científica. Premi Emés de la Societat Estadounidense d'Antropologia. Premi de Conservació Whooping Crane Konoko. Medalla d'Or de la Societat de les Dones. Té 87 anys i viu a Anglaterra. Gràcies per la vostra atenció.